L'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa ha acollit les novenes jornades del Servei d'Emergències Mèdiques on s'han presentat les últimes actualitzacions en codis d'activació que milloren la presa de decisions davant de pacients crítics que pateixen un infart, un ictus o politraumatismes. Des de la seva aplicació a Catalunya, el 2006, els centres gironins han efectuat 7.000 intervencions utilitzant aquests codis. Durant aquests anys, i gràcies a aquests, els serveis d'emergència han pogut atendre amb un major èxit aquest tipus de pacients. Si, per exemple, parlem del codi infart, no? El codi infart, que és l'oclusió d'una artèria que dona vida al cor i que pràcticament el tractament és obvi i fàcil d'entendre, que el que es tracta és de tornar a obrir aquesta artèria perquè precisament el cor torni a estar regat de sang amb la finalitat de que pugui exercir les seves funcions, doncs com més aviat obrim aquesta artèria, més aviat recuperem aquest cor i menys probabilitats de complicacions i de morbilitat posterior tenim. Si som capaços d'organitzar-nos d'una manera que en lloc d'estar-hi dues hores ni estem una, estem garantint durant una hora que aquest cor es torna a regar, es torna a aprofundir, per tant disminuïm en gran part doncs, les complicacions que tenen les cardiopaties i millorem evidentment la supervivència, la qualitat de vida d'aquestes malalties. Tot i així, els codis tenen marge de millora i això és el que s'ha debatut aquest matí a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. En el codi infart encara la població li costa fer aquesta trucada al 112 que activa tot el sistema. Llavors aquí veiem que tenim un marge de millora. El Departament de Salut ja està treballant per, amb aquestes campanyes de dolor al pit, fes trucada al 112. Però no només això, sinó aquells pacients que consulten a un hospital comarcal que no els hi pot oferir depèn quins tractaments, doncs que ràpidament sigui detectat a la porta de l'hospital comarcal, això activi ràpidament tot el sistema, per tant activi el codi, el que fa que el sistema es bolqui i que aquest pacient arribi amb el mínim temps possible a l'hospital on se li pot oferir aquest tractament. Durant la jornada s'ha anunciat que a partir de l'estiu s'activarà a les comarques de Girona el codi risc-suïcidi, després que ja s'aplica a la zona metropolitana. Es tracta d'un sistema d'acompanyament a les persones que puguin tenir propensió al suïcidi. El codi s'ha començat a aplicar després que s'ha detectat un augment de temptativa entre els joves. El que ha incrementat són les temptatives. Passa que quan parlem de temptatives de suïcidi, un té que tenir en compte que a vegades no és exactament la intenció del pacient acabar amb la seva vida. A vegades és per cridar l'atenció, especialment amb gent jove. Fa 2-3 anys estàvem al voltant d'un 6% de morts en proporció a les temptatives. Això té un repunt cap a quasi un 8% en els últims 2-3 anys. Podem pensar que potser fruit de la crisi o podem pensar que és una altra visió positiva de que els detectem millor. La jornada del Servei d'Emergències Mèdiques ha estat la primera d'aquesta magnitud organitzada al nou Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Ens fa molta il·lusió, no?, que podem muntar ja coses aquí dins a casa i és la primera jornada que organitzem aquí dins en aquest edifici. En el fons teníem ganes de poder fer una jornada SEM, perquè hem anat a jornada SEM, evidentment, com a oients, i ara quan se'ns ha donat l'oportunitat d'organitzar-les nosaltres, doncs això, vàrem fer un grup de treball, que érem forces, i després ho vàrem anar reduint en funció de la pluja d'idees que vam tenir, fins que vam decidir el tema, que és el tema dels codis. Més de 200 professionals han seguit les jornades de forma presencial o a través de transmissió streaming.